El dimecres 3 de setembre s'hi celebra la tradicional nit de les fogueretes en Agullent, que és un dels actes commemoratius del miracle de Sant Vicent Ferrer, en la que tot el poble surt al carrer per pujar fins l'ermita, il·luminant la nit amb les seues torxes i fanalets. La pujada tingué lloc a les 11 de la nit, per tant es podia veure com enmig de la foscor de la nit brillaven els fanalets que dies anteriors els més menuts havien après a fer en diversos tallers. A la baixada de l'ermita, els festers del Crist repartiren cacaus, tramussos, cervesa i vi entre tots els assistents per a que pogueren reprendre forces després de la caminata.
terra. Per nostro Signor Gesù Cristo, vostro figlio, da voi più meno l'unità dell'Espirito Santo, Deo per i secoli e per i secoli.